grans de sopa, rames de farigola o una Verge Maria donant mamà a son fill són només alguns dels secrets de l'artista jesusenc Ricard Príncep, que ha construït un pessebre de 12 metres de llargada. Una obra a cavall entre Betlem i les tradicions més pròpies de la nostra cultura popular. Esta és la Iglesia de les Carmelites d'aquí de Jesús, que com vaig veure que era un edifici tot de pedra, que és el que jo faig, pues me vaig inspirar pues, que jo també la podia fer, tenia que anar a fer una exposició a Tarragona, dic portar una peça d'aquí del poble pues, que representés el poble de Jesús. Ell, només amb 15 anys, ja feia pessebres al magatzem de casa seva, on es va donar a conèixer i on ja invertia hores i hores per confeccionar-los. En realitat vaig començar el dia 3 de desembre i el vaig acabar, doncs, devia ser el 20. Aquesta obra d'art es pot visitar a l'interior de l'edifici de la Immaculada, on s'ubiquen actualment les dependències de l'Ajuntament de Jesús. Tenen l'oportunitat de veure-la en persona fins al 8 de gener.